Sant Andreu Televisió t'ofereix cada mes el ple municipal, en directe. Segueix les intervencions i les reaccions dels portaveus i regidors dels grups polítics municipals. Vols participar-hi? Ho pots fer deixant el teu comentari al nostre canal de YouTube o bé a les xarxes socials, Facebook o Twitter, amb l'etiqueta Plesa Barca. El ple en directe, cada darrer dijous de mes a les 7 de la tarda a Sant Andreu Televisió. Finalitzada l'edició de la Fira de Primavera d'enguany, toca fer valoració de com ha anat. El regidor de Promoció Econòmica, Juan Pérez, ens fa aquesta primera valoració. Els objectius que ens havien marcat dintre del terme de que havíem incorporat moltes novetats, podem dir que està obtenint uns resultats òptims que nosaltres havíem buscat i pensem que, a falta d'acabar d'analitzar les dades en més detall, doncs estem molt contents. Una fira d'uns 15.000 metres quadrats que cada any incorpora novetats. Doncs, bueno, el que hem estat treballant una miqueta doncs és una nova proposta de distribució d'espais. Hem sigut apostant per la zona comercial al principi de la superfície. Llavors, com a novetats, doncs, bueno, doncs aquestes noves distribucions d'espais que valoraven doncs, de modificar la situació de la zona d'entitats, l'hem col·locat en un espai nou que s'ha creat just davant de l'esplanada de la gastronomia. S'ha redistribuït l'espai d'artesania, s'ha reubicat l'espai del comerç de promoció. En definitiva, hem creat un espai nou on estava dirigit pels nens més petits, per nens amb les famílies, que l'hem denominat a l'Espai Kids, que també ha tingut un èxit molt, molt gran. Dividida en tres grans eixos, comerç, restauració i diversió, la fira d'enguany ha tingut un augment global d'un 10% respecte a l'any 2017. Amb la configuració de Sant Andreu, continuarà pivotant sobre l'eix central de l'esplanada del mercat setmanal. La idea és que la ubicació que tenim, pensem que és una ubicació que és ideal. Ens agradaria tenir una altra distribució geogràfica de territori amb una altra arquitectura i tenir més espais per escollir, doncs, però bueno, Sant Andreu, com tots sabeu, és un territori que és petit, és concentrat, només té 5 km i mig quadrat. Ara ja toca pensar en la nova edició del 2019.